Ei, som el Guirigall. Seguiu-nos a les xarxes. Hola, peques, com esteu? Avui us porto un conte i una manualitat de Sant Jordi. Recordeu que si al final us animeu a fer-la, ens la podeu enviar i la penjarem perquè la vegi tothom. Un petonet. Hi havia una vegada, en un poble molt llunyà, un drac molt afamat. Que es menjava totes les gallines, tots els porcs i totes les ovelles. I quan es van acabar, va decidir que es menjaria totes les donzelles. Ai, pobra princesa! Li va tocar el torn a ella. El rei estava tan trist i plorava tant. Pobret, patia per la seva filla. La princesa, que era molt valenta, va anar fins al bosc i es va plantar davant del drac. El drac tenia molta gana i va dir: et menjaré tota sencera, princesa! Però no va ser així, perquè de sobte va arribar un cavaller sobre un cavall blanc que portava una llança a la mà. Sabeu qui era? Molt bé! Era Sant Jordi, fort i valent, i tothom va estar molt content. Va clavar la seva llança a la panxa de l'animal, que va caure bramant de mal. Ai, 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 ai. De la sang del drac en va néixer un roser sencer que va perfumar tot el poble. Tenia unes roses vermelles, brillants i boniques. I Sant Jordi, el cavaller, em va oferir una a la seva princesa Blanca Flor. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Ha estat molt bé el conte, oi? A mi m'agrada molt. Ara, si voleu, i si en teniu ganes, podem fer una rosa. Una rosa tan bonica com la que Sant Jordi li regala a la princesa Blancaflor. Primer de tot, agafem un full blanc i el pintem de color vermell, o del color que ens agradi més, per totes dues bandes, per davant i per darrere. I això ho podeu fer solets, us ha de quedar ben bonic. I jo sé que vosaltres en sabeu molt. Ànims! Ara demaneu a un adult que us dibuixi una rodona d'una mida més o menys com un CD. Un cop pintada la nostra rodona, toca retallar-la. Ara, amb molta cura, haurà de retallar la rodona cada vegada més petita. Us ha de quedar com si fos una serp. Ara agafarem l'extrem exterior i el doblegarem amb molta cura una mica. El tornem a doblegar una segona i una tercera vegada. I ara sí, amb un dit a dalt i l'altre baix, el podem començar a enrotllar fins a arribar al final. Ens ha sobrat una rodoneta al final de tot. Doncs col·loquem el rotllet a sobre i el deixem anar. Veureu que s'ha obert i que s'ha format una rosa molt bonica. Vosaltres podeu obrir-lo més amb els dits per ajudar que sigui una miqueta més gran. Ara hi posem una miqueta de cola i fem pressió perquè s'enganxi.
Mentre els pares retallen la rosa, vosaltres podeu agafar un tros de cartolina, un full de color o un cartró i decorar-lo amb molts colors, amb gomets, amb enganxines, tot el que trobeu per casa fins que quedi ben bonic. Amb una mica de pega, enganxeu la rosa o les roses, totes les que hagueu fet, a la postal. Estic seguríssima que la manualitat us ha quedat molt bonica. Aquí us deixo un exemple de com m'ha quedat la meva. Us enyoro, petits. Fins aviat. Ei, som el Guirigall. Seguiu-nos a les xarxes.